Digui? Hola, ja hi som tots, sí? Benvinguts al laboratori de lletres del professor Grammaticus Fantàstic, que sóc jo, un personatge inventat pel pedagog italià Gianni Rodari. De fet, no sóc real. Jo mateix, si em fes un pessic, per exemple, no sentiria dolor. Ai! Bé, en tot cas, ara no sé qui sóc, ho investigarem. Sóc aquí per ensenyar-vos les tècniques de l'art de construir històries de Gianni Rodari. I avui, la primera, el binomi fantàstic. Fantàstic, com jo. Si llancem una pedra a un estany... He dit estany! Què ha passat aquí? Obrirem ones circumfèriques que potser poden començar a multiplicar-se fins a arribar amb altres països o amb altres continents. De la mateixa manera, una mala paraula o una paraulota és com un terratrèmol que pot fer molt de mal a les persones fins a les quals arriba aquella ona concèntrica. Per tant, avui veurem com les paraules tenen uns efectes col·laterals. Per exemple, si tu a la teva mare o al teu pare li dius gràcies, veuràs com els seus ulls s'il·luminen. Si, per exemple, prova-ho, els hi dius perdó, veuràs com els seus ulls encara s'obren molt més i deuen pensar: quin fill o quina filla més educada he aconseguit. Si tu, en canvi, fes la prova, dius papa, mama, àvia, germanet, t'estimo, veuràs que les òrbites s'ompliran d'una cosa que és l'espai siderotemporal. És a dir, que quedaran bocabadats o amb els ulls ben oberts. Això vol dir una pedra amb un estany o a un llac o a un mar, no a un riu. Gianni Rodari va escriure que si amb una sola paraula podíem despertar sentiments, emocions i idees, amb dues començaven totes les històries. El binomi fantàstic. El binomi fantàstic comença quan tenim dues paraules allunyades amb significat. Per exemple, no podem inventar una història original amb la paraula gos i caseta, ni, per exemple, professor i alumnes, ni tampoc amb llibre i bolígraf o rotulador. Hem de buscar paraules molt allunyades perquè ens desperti l'enginy que dorm damunt nostre. Anem a buscar binomis fantàstics per començar a escriure. Quan el professor Grammaticus Fantàstic va començar a escriure, ho va fer amb un llibre de contes anomenat etc, dins del qual podem trobar una narració que parla dels balnearis i dels telèfons, com lligar-ho. Doncs un balneari on reposen els telèfons maltractats pels executius agressius o també pels infants de les cases que es tiren de l'aparell com si fos un automòbil a gran velocitat. De Cuca de Llum i Alícia, les ensopegades de l'Alícia Paz. Amb timbre i lladres, un dels contes de contes llargs com un somriure. De pastís i cel, el pastís caigut del cel. De velleta i esternuts, contes per telèfon. De guerra i campanes, els contes de la fantasia. Fins aquí la tècnica número 1 de l'art d'inventar històries de Gianni Rodari, explicada pel vostre professor Grammaticus Fantàstic. Ens veiem a la propera lliçó. No falteu!